Miquel Bezares, i lliga absolutament amb tot el que acabo d'exposar, diu que la poesia és un contínuum, és a dir, que quan acaba un llibre ja té el primer poema del següent, perquè naturalment és com una mena de forma d'anar-se situant davant el propi mirall, anar-se expressant i consolidant respecte al que havia fet abans. Això implica que cada nou llibre també és una fita diferent respecte a l'anterior. Aquesta, diguéssim, situació del text en el buit, en l'espai en buit, que significa que és la pàgina, ja els veiem que es conformen i es presenten de forma diferent. Deia que aquest llibre és una mica el tancament d'un cicle, que ara en parlaré una mica, i el començament potser d'un altre, que d'això ens en pot parlar ell després, que la pregunta que et deia, et faré una pregunta. L'Espiga del buit és un llibre, un volum de poesia en què realment marca un canvi de posicionament en la poètica de Miquel Bezares. Fins a aquest moment ell ha jugat molt amb l'experimentació, en una línia que, com remarcàvem abans, és molt experimental, que ve d'una línia poc treballada o poc seguida aquí a Catalunya, però també a la poesia occidental com és Cummings, però que això, a mesura que ha passat el temps, s'ha com convertit en una manera de fer poesia. Estem parlant de distorsió de la sintaxi, de trencament de la síl·laba, de canvi de puntuació alliberada, per entendre'ns, però que això es fa de cara a buscar una nova forma, una nova posició de tots aquests elements, diguéssim, formals en la síl·laba i en el vers. Com deia, doncs, aquest llibre, sobretot en la part central que es diu l'arrel incerta, fa una mena com de final d'etapa per començar-ne una molt més lírica. L'arrel incerta són 8 poemes acròstics en què evidentment ja comença a haver-hi un joc explícit amb poetes com Riba, Vinyoli, Rosselló Porça, el que ja havia estat citat en llibres anteriors, o Blai Bonet. Jo crec que una de les coses importants que es veu en aquest llibre és no només l'evolució, sinó el fet que Miquel Bezares és una veu absolutament lírica, absolutament important per la seva evolució i a més perquè imposa ja una manera de fer poesia que és absolutament pròpia. Em vaig asseure a terra. A les mans tenia les flors de Déu, però fou a tu que agraïa el pa. Una porta em separava de l'or i la pluja, i enlloc no havia de saber campanes tan admirables com els meus records. I el lloc que ocupa també és important en aquest sentit. És el poema anterior. No és que pretengui llegir el llibre a l'enrevés, però és el poema anterior, que és aquest poema amb aquesta paraula tan senzilla i alhora tan profunda com és la paraula fa. Aquest és un homenatge claríssim al Cummings, un poema escrit pensant en el Cummings i d'homenatge en aquesta manera de fer poesia. I en aquest poema hi ha una miqueta el que comentava abans, l'única manera que entenc jo que es pot sortir d'aquest buit en què es troba després d'un llarg camí és precisament amb la passió i amb la fe, en aquest cas, en la paraula poètica. Diu: creuré en l'espina de les roses quan abril superi les muntanyes. Creuré en l'animal que ha arribat de l'oceà quan engrinyolin els dits s'hi acariciï les ratlles del sol. Quan les valls siguin lliures d'ocells oscurs i es tanquin d'ahir totes les deus, creuré en tu. Es diu Bosc. El meu amor per tu és el meu cor entre els arbres. És el meu cor sotmès als capricis d'un vent que prové de la intempèrie.
El meu cor que fressa els viaranys que cap bèstia no ha conegut. El meu cor lliurat engatja a les ombres del bosc. Trenca l'alba, però, i soc el llarg estiu als teus dits. Soc l'empelt a que no deixes soca. I abans que obris els ulls, algú et parla per mi. No em miris així. No em miris de riu, d'estany, de mar adulterada, que el meu amor per tu és una ruta ombrívola que només el meu cor pot refer entre els arbres. Sí que és el primer poema que apareix al llibre i, com vos podeu imaginar, després de tot el que he dit i fet, no és el primer que vaig escriure, és gairebé del darrers. Diu: els mots trencats que traça el desconcert són, sense més elació, l'esplet inocu que discorre d'un dia a l'altre. Inversemblant és l'aire que tenen les hores per a qui no visqui amb passió les derrotes. Entra, doncs, en aquesta casa de plaer i de dissort, i no n'esperis res, perquè els rius, el calendari inexistent, van enclavar-la. I res no se n'aprèn que no sigui el pa solat, l'àpat senzill, quan és únic. I amb això acabaré desitjant que us agradi la meva proposta poètica i que no resulti tan difícil com alguns la plantegen. Moltes gràcies. És curiós i és un bonic. És un cop vas venint canviant.